I una cosa molt interessant que també ens trobem aquí, que hi ha tancs que són utilitzats... We call it like a Nazi sign, actually. Que no és casualitat que estigui mirant cap a on ara mateix on està Rússia. Veurem tota la metralla, que bàsicament és metralla russa, coses russes confiscades, que s'ha fet servir. Aquesta noia representa tots els nens que van perdre la vida durant l'època del Holodomor. Anem a parlar sobre Ahir per la nit. Allà vaig tenir l'oportunitat de conèixer l'Anton, un dels estudiants de la Facultat de Radiotècnica, a la qual s'encarreguen d'estudiar els drons que van recollint i estudiant per poder construir-ne de nous ucranians i també poder distreure els drons russos. De fet, hi ha un testimoni, com ens explica l'Anton, d'on va treure les restes d'aquell dron. We watched the Shahed drone came somewhere from there up to that building where it just dropped, and we rushed, and Andrei started to disassemble it, and he got that CRPA antenna from the Shahed. Aquest contingut en català és el primer contingut íntegrament en català per YouTube que s'ha fet a Ucraïna des de que va iniciar el conflicte bèl·lic, com a mínim. Llavors, us demanaria, sisplau, que us recolzeu, que li dongueu like, perquè ha sigut una experiència molt, però que molt interessant de tenir, i encara falta un bonus track per aparèixer. Okay, where did you take me now? This is an alley which dedicated to the World War II. Yeah, it has a lot of memorials and monuments in the memory of the victims, and there's also like this eternal fire that is always lit. It's like always also like a symbol that we still remember, and it's like eternal. Ucraïna, durant la Segona Guerra Mundial, va viure diferents episodis que van marcar moltíssim la vida del seu poble. Un d'ells va ser que, sobretot, quan es va produir la invasió nazi de la zona d'Ucraïna, van haver moltíssimes víctimes. Quan es va produir l'Operació Barbarroja, Ucraïna va ser una de les grans afectades. Aquest aquí és un monument que representa l'època del Holodomor, holo, que vol dir fam, i mor, que vol dir mort en ucraïnès. Va ser una etapa molt dura en la que el govern de Stalin va decidir col·lectivitzar de manera forçosa totes les terres que formaven part dels granges, van formar part de l'estat de la Unió Soviètica. Més de 3,5 milions de persones van morir durant aquesta època en què el govern de Stalin va causar una de les pitjors hambrunes mai recordades de la humanitat. Aquesta estàtua que veiem aquí, aquesta noia, representa tots els nens que van perdre la vida durant l'època del Holodomor. Una època tràgica a les històries d'Ucraïna i que també porta i ens fa entendre una miqueta d'on neix tota aquesta rivalitat amb el poble rus. You say that they use that sign? Yeah, on every their like tanks and cars to sign that it's theirs. Like And Ukrainian army uses that. No, it's Russian. Okay, it's Russian army. Yeah, they use this sign. And So, we do you call know which or why is it? We call it like a Nazi sign, actually, but like Russian Nazi sign, they use it. But also, during Cold War, they did a lot of war machines. They didn't use it, but right now they have a chance and they probably use it because of this. Okay. Yeah. I una cosa molt interessant que també ens trobem aquí, que hi ha tancs que són utilitzats, que van ser construïts durant l'època de la Guerra Freda, perquè hi havia que ensenyar que Rússia tenia més poder que Estats Units i s'han fet servir ara amb motiu d'aquesta guerra. Veurem tota la metralla, que bàsicament és metralla russa, coses russes confiscades, que s'ha fet servir, que estan ara mateix exposades aquí, al Museu de la Guerra. Ara em trobo a peus d'un dels monuments més importants d'Ucraïna. Es considera la Motherland, que protegeix el poble ucraïnès de qualsevol amenaça que ve. I, òbviament, que no és casualitat que estigui mirant cap a on ara mateix on està Rússia, que és d'on han vingut la majoria d'amenaces que ha rebut el poble ucraïnès durant la seva història. I aquest símbol que podem anar veient en el trident és precisament un dels símbols que representa Ucraïna i en el que la seva gent, aquest trident, pot llegir la paraula llibertat, que és un símbol d'un fort orgull nacional i basat en el valor més important per la gent ucraniana, la llibertat, ja que durant molt de temps han estat patint i no l'han pogut tenir.
Ara sí, ja a l'aeroport de Cracòvia, després del llarg viatge de tornada. Només quedarà fer unes petites reflexions sobre el que ha sigut aquest viatge. Primer de tot, no em cansaré de dir-ho, ja que donar grans honors a tot el poble ucraïnès que està resistint una situació com aquesta i s'està oposant a una invasió d'un estat gegant com és l'estat rus i està resistint amb ungles i dents. També m'agradaria donar gràcies especialment a l'Anna, a les Annes, que m'han estat ensenyant la ciutat de Kiev durant tots aquests 3 dies i els hi desitjo el millor, elles ja ho saben, però sense elles no hauria sigut possible poder veure totes aquestes zones, que ens expliquessin, tenir testimonis, llavors ha sigut un gran ajut tenir-les amb elles també. I ja com a reflexió personal m'agradaria afegir que a Ucraïna ara mateix no s'està defensant només la seva casa, cosa la qual porten fent durant ja va 4 anys, sinó que estan defensant també el que nosaltres creiem aquí a Europa com són els drets i les llibertats de la gent. Per tant, ara mateix jo crec que el que només ens queda a tots és recolzar a Ucraïna en aquesta causa que porta ja 4 anys en marxa. Per molt que hagin passat 4 anys, la gent segueix morint, segueixen havent alertes aèries, segueixen cremant edificis, segueixen passant milers de coses absurdes com aquesta. Només vull recordar-vos que l'Andrei, el noi que veu veure en els drons, precisament no podrà sortir del país quan acabi els seus estudis. Això és una altra condició la qual ha abocat a tota aquesta gent a perdre aquesta infància. Per tant, intentar donar un cop de mà a aquesta gent que està defensant no només casa nostra, reitero, sinó el que nosaltres creiem com a valors europeus. Pràcticament tota la meva família sabia que m'anava a Ucraïna, un país que està en guerra, una cosa a la qual no els feia gaire gràcia. Però hi ha una persona que falta. La meva àvia. Jo crec que no li fa res de gràcia. Llavors, ara mateix són les 2 del matí, quan aterritja a Gothenburg, videotrucada a la meva àvia i li explicarem que he estat a Ucraïna i que acabo de tornar. Jo crec que la seva reacció no us la podeu perdre, així que és el bonus track que li fa falta a aquesta sèrie. Hola, àvia! Tot bé o què? Ja has vist que estic a l'aeroport? No, he tornat. No t'ho vaig dir, no. He estat a Ucraïna, àvia. Llavors, bueno, he hagut de baixar algun dia, hi ha hagut alerta aèria, he hagut de baixar al búnquer, he hagut de baixar a protegir-me al búnquer.